Sentiment Etern realitza un recorregut per 100 anys d'història del nostre club, del València, que es van complir l'any passat. Així els valencianistes van a trobar una sèrie de records que en les altres mostres d'un Sentiment Etern no podran veure, com per exemple una selecció de samarretes històriques, la Copa de les Bodes d'Or, l'oli de cubells que es va restaurar en la Universitat Politècnica de València i que ara s'exposa per primera vegada, els objectes que han regalat enguany el centenari, i estarà tots els caps de setmana de març i d'abril, de 10 a 2 del matí i de 4 a 8 de la vesprada. L'edifici val la pena veure'l només per l'edifici, per l'exposició ja és un plus. I tots els valencianistes i resta de públic que vulgui vindre a veure-la s'enduran un objecte que ha tret la Diputació, que és una reproducció del quadre El primer partit en Mestalla de 1923 de Tormo, que és molt bonic i que recordarà també a tots que han visitat aquesta exposició històrica. És una magnífica exposició on se pot veure aquest sentiment, aquests objectes que mostren el sentiment de tants i tants valencians i valencianes que mostren en aquests 100 anys aquesta afició al València i això que va més enllà d'un equip de futbol i més enllà de l'esport. Me ha gustado mucho la exposición, me parece que esto es abrir la Diputación a los valencianos y en este caso la colaboración del Valencia Club de Fútbol con las instituciones, en este caso la Diputación y a través de nuestra fundación, pues hace que permita a los valencianos y a los valencianistas conocer mejor nuestra historia. Preciosa porque además abarca prácticamente los 100 años de historia del Valencia, ¿no? Y muy original en relación a todas las cosas que se pueden ver aquí. Te lleva esa imagen al momento, ¿no? De decir, yo recuerdo que las gradas eran de esta forma, que era de esta otra, y al final tú mismo ves a la gente diciendo, sí, yo me acuerdo esa camiseta porque cuando yo iba al campo tenían esta. O yo me compré esa camiseta en su momento como aficionado, ¿no? Tiene que ser algo que tiene que estar al alcance de los valencianos y más de los valencianistas. Yo creo que mejor lugar que este para que se pueda exponer y se pueda ver y visitar, pues lógicamente es de agradecer. En las entrañas mismo de la Diputación, ¿no? Y que por supuesto la entrada es gratuita y yo la verdad es que les animaría a verla porque el que no la conoce y la ve se sorprende.